Molt bona nit i benvinguts a Temps d'Esports. En el programa d'avui parlarem sobre el Marató de València, que tindrà lloc el pròxim diumenge 19 de novembre i on participaran prop de 19.000 corredors. D'altra banda, ahir Marc Márquez es va proclamar campió del món de MotoGP per quarta vegada al circuit Ricardo Tormo de Ches. El Gran Premi de la Comunitat Valenciana ha proclamat a Marc Márquez campió del món de MotoGP de 2017. El pilot ha aconseguit el sisè títol de la seva trajectòria després d'acabar tercer una carrera que va guanyar el seu company Pedrosa. Márquez, que partia amb 21 punts d'avantatge respecte a Andrea Dovizioso, va detindre el cor de milers d'aficionats en una arriscada maniobra on va salvar la caiguda de Miracle en una acció que podia haver decantat el campionat. El jove de Cervera va celebrar en la corba Ángel Nieto el seu títol amb el seu club de fans i amb els més de 110.000 espectadors que van omplir les graderies del circuit Ricardo Tormo, en la que és la xifra més alta dels 18 Gran Premis que componen el Mundial. El total d'espectadors del Gran Premi és també el més engruixat de la temporada, amb quasi 210.000 aficionats al motociclisme que van acudir a Xest a donar suport a Márquez i a gaudir d'un cap de setmana d'expedició per als fanàtics del motor. El circuit Ricardo Tormo acollirà demà dimarts, 14 de novembre i el dimecres 15, l'estrena de la temporada 2018, amb els primers assajos d'hivern que les escuderies de MotoGP realitzaran sobre el traçat de Xest. El Marató de València ha patit grans variacions des del seu començament l'any 1981. Este any promet tornar a ser un èxit en l'edició número 37. La 25a edició de la Marató València Trinidad Alfonso, organitzat per la Societat Esportiva Correcaminos, partís com la més espectacular en la seva cambra de segle d'història, presentant el seu millor cartell amb l'objectiu de seguir en el cim de les carreres mundials. La història de la Marató a la nostra ciutat no és una altra que la Marató Popular de València, la primera edició de la qual es va celebrar el 29 de març de 1981. Aquesta història està estretament lligada a la Societat Esportiva Correcaminos, un dels primers clubs esportius que van abraçar l'atletisme popular a la fi dels anys 70. Al llarg d'aquests 30 anys, els circuits d'aquesta carrera mítica han canviat a la recerca del millor traçat, en un intent de millorar tècnicament el traçat i acostar els corredors al públic. La 31a edició va donar naixement al nou projecte de la Marató València, que s'enfrontava a un dubte que definiria el futur de la Marató Llevantina, o ancorar-se la còmoda continuïtat de seguir organitzant maratons de segona línia o lluitar per situar la Marató de València en la Galeria de la Glòria on resideixen solament els triats. La decisió ja és de tots coneguda. El temps com a jutge dictarà sentència. Actualment és una de les proves de la mítica distància de Filipides amb més tradició en el nostre país, però la història d'esta carrera de llarga distància en la ciutat del Túria va canviar radicalment en 2012, quan es va triar un nou traçat. A partir d'estos moments, els llocs més emblemàtics de la ciutat protagonitzarien el nou traçat de la Marató. Les Arts i les Ciències, l'Oceanogràfic, el Carrer de la Pau i l'Ajuntament de València, entre uns altres, acompanyaran a partir d'ara els corredors en una prova que pretén ser una festa de l'esport. I en temps d'esports hem volgut averiguar com s'ha de preparar un corredor que vol completar els 42 quilòmetres de la prova del pròxim diumenge. El pròxim 19 de novembre, València celebra la seva gran marató, una de les proves esportives més dures en el calendari local i que la disputaran quasi 20.000 corredors entre professionals i amateurs. Els més competitius porten mesos entrenant per a superar esta carrera de més de 42 quilòmetres, que recorrerà gran part de la ciutat. Per a un esportista que vagi a córrer una marató per primera vegada, ha d'entrenar a consciència i marcar-se l'objectiu a un any vista com a mínim. Durant aquest temps... Mi recomendació és correr populars de pie, que sea un objetivo anual y que utilicen el camino para disfrutar de él y coger pruebas preparatorias de cara al maratón. L'escalfament, com suggereixen els experts, ha de ser ordenat i consisteix en... Primero realizar una movilidad articular, posteriormente podemos iniciar una parte técnica en la cual podemos mejorar nuestra dinámica de carrera. Seguidamente podemos hacer una flexibilidad dinámica, por ejemplo, para preparar el estímulo específico de la carrera y luego depende de la sesión, o bien un rodaje ligero o hacer unas progresiones en función de la sesión si es de más intensidad o menos intensidad. Es conveniente descansar un parell de días durante la preparación porque el nuestro cos s'adapte al esfuerzo al que l'hem estat sometent. Una vegada arriba el día de la marató, es recomana estar relaxat y gaudir del momento. En cuanto al ritmo, será el nuestro cos el que el marque. En función de las variables, como puede ser pulsaciones, ritmo de carrera en la serie, ritmo de carrera en los rodajes, digamos que nosotros vamos a condicionar ese ritmo y un poco también te lo va a marcar el cuerpo. Hem de passar-ho bé durant la carrera i quan sobrepassem la línia de meta, independentment de la marca que hagin aconseguit. Lo primero que se debe hacer es disfrutar, ¿vale? Has conseguido tu objetivo, has conseguido acabar una prueba muy dura en el mundo y disfrutar del momento. Però el treball no s'acaba el dia de la marató.
la recuperació posterior ha de ser activa per a tornar als nostres nivells normals. Digamos que el cuerpo ha sido sometido a un estrés muy grande y tiene que volver a sus niveles normales de actividad y de composición. Entonces lo mejor es realizar en 7 días una descarga activa realizando rodajes en bicicleta despacito o una marcha activa suave en días alternos y que no estén de 30 a 40 minutos. Objectiu complit. Hem aconseguit superar una marató amb èxit. Ja sabem com hem d'entrenar per a seguir competint i que esta afició no es convertisca en un castig. Ara toca deixar passar un temps per a tornar a córrer uns altres 42 quilòmetres. I un altre aspecte important per a poder completar la Marató de València és l'alimentació. Els corredors han d'estar disposats a seguir una dieta equilibrada durant tota la setmana, abans de la prova. Preparar una marató com la de València suposa mesos d'entrenament físic, però també alimentari. I és que, més que seguir una dieta concreta per al dia de la carrera, els experts en nutrició recomanen aplicar una sèrie de pautes que ajudaran a l'organisme del corredor. Es muy importante que el cuerpo esté acostumbrado pues, al consumo de azúcar, al consumo de grasas, que la musculatura trabaje bien. Entonces, sobre todo, yo recalcaría que la parte de la nutrición es más importante durante toda la preparación que el propio día de la prueba. A pesar de seguir una alimentación muy determinada durante el temps de preparación, el mateix día de la marató también es vital seguir unes pautes que han de arrancar en el desde Chuni. Solemos recomendar mucho las papillas de los niños. Los desayunos de los nanos de 6 meses, pues bueno, ahí el padre tiene o la madre tiene una buena oportunidad para compartir el desayuno con los pequeños y sobre todo eso, por lo que decíamos antes también, igual que en carrera, es muy fácil de digerir. També és fonamental evitar el consum de sòlids durant la carrera. Per això els experts recomanen aigua amb sals o gels, tot de fàcil digestió per al corredor. Si comemos algo sólido, tenemos que pensar que eso nuestros dientes lo tienen que masticar, tiene que pasar al estómago, eso se tiene que digerir, pasar al intestino. Todo eso requiere un montón de recursos que el cuerpo, si se lo destina a eso, no se lo destina a que nuestro músculo funcione bien. El millor ve després y es que correr una marató mereix una bona celebració. Es importante celebrar. Pues yo qué sé, estamos en Valencia, es una buena paella con familia y amigos y todo lo que venga después de la paella. O sea, al final el cuerpo y la cabeza también se lo merece. A la Marató Trinidad Alfonso ya correguda, el conveniente es recuperar la normalitat, ingerir el 5 menjars diaris y no oblidar cap nutrient per a preparar la següent competició. Sabien vostès que utilitzar el calçat adequat pot millorar la seva marca personal en 15 minuts? La roba és un aspecte important per a córrer una marató. Queda poc més d'una setmana perquè se celebre la Marató de València Trinidad Alfonso i encara que la preparació és fonamental, per a esta cita també ho és l'equipació. Correr més de 42 quilòmetres no és un repte senzill, però comptar amb un bon calçat és fonamental per aconseguir creuar amb èxit la meta. La zapatilla és el més important. Y después, accesorios como calcetines, que también es muy importante, realmente es lo que está en contacto con la piel y lo que va a hacer más confortable todavía más la zapatilla y, por supuesto, la ropa. Triar les zapatilles correctes es la decisión más difícil a la hora de preparar la equipación. Y es que 100 grams de diferencia pot suposar fins a una millora de 15 minuts de marca, algo essencial si es vol competir. Generalmente, el mayor número de corredores utilizan zapatillas de entrenamiento para correr un maratón. Y después está la gente que corre un poco más rápido, que ya tiene objetivos un poco más exigentes, que se utilizan zapatillas un poco más ligeras, que son de competición o zapatillas mixtas. A aquestes zapatilles és bàsic afegir-li camisetes i pantalons còmodes i lleugers, que ja s'hagin provat abans de competir. Lo más importante es que el día de la prueba lleven algo muy, muy cómodo, algo que hayan probado ya antes y que les funcione bien. Suelen ser tejidos muy transpirables, tejidos muy ligeros, que al final són moltes hores corrent i ha de mostrar-te el menys possible. Per a córrer una marató, els complements alimentaris també són vitals. Per això, en les tendes ja aposten per ells. És molt difícil fer un marató o proves de resistència sin tomar nada. Entonces, al final, pues, són geles, barrites, productes per després de correr, per recuperar millor, sales per al desgaste, tot això al final. Sí, tenemos todo ese tipo de productos para antes del ejercicio, durante el ejercicio y después del ejercicio. Respecte als colors de l'equipament, els experts asseguren que els tons sobris estan guanyant terreny als colors més vius i és que la moda del running ja se segueix entre els corredors amb gran expectació.
La Marató de València és una de les proves senyalades en el calendari esportiu valencià. Per això, clubs com el de Càrnica Serrano porten tot l'any preparant aquesta cita. Més de 9.000 corredors entre professionals i amateurs participant en la Marató de València i entre els participants, molts acudiran al costat dels seus companys de club i és que des de fa un temps, aquest tipus de col·lectius s'han proliferat fins al punt de que quasi totes les localitats de la comunitat tenen el seu propi club d'atletisme. Un d'aquests clubs és el Serrano Club Atletisme i que porta mesos preparant els seus socis per a competir en esta carrera de 42 km a força d'esforç i exercici físic. El cuerpo lo vamos aclimatando poco a poco, los que antes las intensidades van subiendo semana a semana. La alimentación, normalmente sí, sueles alimentar, sueles cuidar mucho la alimentación, pero claro, lógicamente tienes que estar óptimo 100% en el descanso, tipo de lesiones, porque todo el mundo tiene siempre sus pequeñas cositas durante cuatro meses y medio de preparación. Este club de València intenta any a any superar la seua marca de l'any anterior i part d'aquest ànim s'aconseguís gràcies a que el públic valencià que va animar en la marató aconseguís contagiar els participants amb la seua alegria. Aquí en València tenemos algo privilegiado, ¿no? El público que tenemos aquí, yo especialmente quiero recordar que era el kilómetro 16-17, es como cuando suben los ciclistas del Tourmalet que se hace un pasillo de gente que te pone los pelos de punta y eso es fundamental, ¿no? Cuando tienes que hacer 42 kilómetros, que te apoyen, sube la moral muchísimo. Càrnica Serrano, sponsor oficial d'este club, ha apostat per esta prova per a considerar-la un objectiu prioritari per als seus corredors. Càrnica Serrano pues sempre ha vist en el marató pues una manera de trobar corredors i que s'identifiquen en el projecte realment. I evidentment, pues València significa per a nosaltres un objectiu prioritari a nivell de temporada. Els esportistes d'esta agrupació es preparen a consciència tenint en compte que no són professionals. Això forma part de l'elit de l'atletisme popular. N'hi ha pocs atletes en aquesta capacitat. A més, són atletes que treballen, atletes que tenen la seva família i que el temps disponible el dediquen a entrenar. Això significa un nivell de dedicació i un nivell de compromís davant del projecte molt elevat i molt important. Són atletes que de veritat són exemple per a tots. I entre aquests amateurs cada vegada es troben més dones que volen viure l'experiència de correr una marató i acabar-la amb una marca digna d'un professional. El boom que hay en las mujeres ahora en las maratones, bueno, maratón y cualquier carrera es impresionante, pero bueno, en la maratón, que parece que es la carrera de todas las carreras, ha subido muchísimo. Las mujeres cada vez también vamos más preparadas. Me incluyo porque también cada vez con los años voy corriendo más, a pesar de tener ya casi 50, no he dejado de competir ahí a tope y es impresionante las mujeres que hay y cómo nos animan. El próximo 9 de noviembre, el Serrano Club de Atletisme de València tornará a participar en la marató que ha aconseguit la medalla d'or gràcies a l'entusiasme de corredors com ells. Fins així el programa d'avui. Estarem molt pendents de la Marató de València que es celebra el pròxim diumenge i esperem que tots els corredors complisquen les seues expectatives. Bona nit i fins demà!